Carretera, sabem que el poble de Catí és un poble industrial, un poble que té una fàbrica molt important de piensos y entonces entren una quantitat de camions de pesos pesats, de trailers, y entonces el tramo que dona de la plaça, tot el que és el carrer Major per davant de l'Ajuntament, és molt estret i els cotxes no poden cruzar. Entonces el problema està en que quan ja estan els dos, un dels dos té que recular hasta la plaça i això comporta un embotellament i porta que és impossible el tràfic que tinguen de que no tinguem la variant. I pel poble de Catí serà una obra, com he dit antes, una de les prioritàries és el tema de l'aigua, això el tenim solucionat, però aquesta serà, diguem, si no la primera o la segona d'importància perquè ens llevarà tot el tràfic pesat. El poble hem tingut la sort de no tindre cap accident perquè estàvem en el risc de poder un dia un criu, un xiquet passar i tindre un accident. Gràcies a Déu esperem que el que falti que se passi així, que no ens passi res i com ha dit el president, si d'ací 8 mesos ja està tot el tràfic pesat, serà un poble tranquil, serà un poble com nosaltres volem que sigui.